Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Vostra raó es va desfent, la nostra és força creixent. Les molles volen al vent. Diuen, si no et donen, pren. No és de lladres dir amén. Quan la suor del que fem no l'aixuga el que rebem, mullant d'or el qui ens la pren. És qüestió de saber clar fins quan hem de treballar per el sou que ens fan guanyar, per el sou que ens fan guanyar. Llavors ja podrem jutjar el que vol dir explotar. Conscients de l'explotació, no hi haurà més solució que aprofitar l'ocasió i allò que es diu amb passió. Fer valer nostra raó, perquè ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Vostra raó es va desfent, la nostra és força creixent. Les molles volen al vent, les molles volen al vent, les molles volen al vent. Bona tarda. En nom del Casal Panxo volem començar donant les gràcies a les persones que heu vingut fins a Berga per participar de la 5a trobada de casals i ateneus dels Països Catalans en una data tan especial per nosaltres. Aquesta 5a edició coincideix amb el 15è aniversari del Casal Panxo. Igualment, també agraïm la vostra participació en nom de la gestora de casals i ateneus dels Països Catalans que han estat treballant tot l'any per dur a terme aquest esdeveniment. L'any 2011, el casal Can Capablanca de Sabadell va acollir la primera trobada. L'any següent, el casal Vilanoví de Vilanova i la Geltrú en va agafar el relleu i va donar continuïtat al Terra de Noimaclet, i l'any passat aquest esdeveniment es va celebrar al casal Despertaferro de Reus. Aquest any, i dins el marc del nostre 15è aniversari, celebrem aquí a Berga aquesta trobada que ha comptat amb diferents tallers i activitats que ens han permès seguir compartint experiències i vivències amb l'objectiu de continuar-nos formant i reforçar la tasca diària de tots els casals i ateneus d'arreu dels Països Catalans, així com també consolidar aquesta xarxa. Perseguim la trobada, que enguany s'emmarca dins la campanya O juguem tots o estripem la baralla en homenatge a Ovidi Montllor, que aquest any en fa 20 que va marxar de vacances. A continuació, donarem pas a les diferents actuacions musicals en què diversos cantautors homenatjaran l'Ovidi, recordant el que va significar i representa per nosaltres. En aquest sentit, també podreu veure'n una exposició seva aquí al Casal de la Gent Gran. També volem recordar avui a Guillem Agulló, el dia que fa 22 anys del seu assassinat a mans del feixisme. Després de les actuacions musicals, comptem amb David Fernández, diputat per la CUP al Parlament de Catalunya, que farà un anàlisi de la situació actual i la importància de la vertebració de casals i ateneus en una xarxa com l'existent. Res més, us animem a que seguiu participant de la trobada i aprofitem per donar les gràcies a Cal Negre per col·laborar en aquesta trobada i a totes les persones que d'una manera o una altra heu contribuït a seguir construint poder popular en aquesta 5a edició tan imprescindible com necessària. Ens agradaria també recordar-vos que a les 9 del vespre, aquí a la plaça, hi ha botifarrada popular i actuació de Feliu Ventura. El sopar valdrà 3 € i l'assistència al concert és gratuïta i oberta a tothom.
Per finalitzar la trobada a les 11 de la nit i el mateix que ja el Panxo, podrem seguir amb la festa amb els punxadiscs Watsda i Natber. Companys i companyes, salut i gràcies per ser-hi i per anar-hi, anar-hi i anar-hi. Oh, que cansat estic de la meva covarda, vella, tan salvatge terra, i com m'agradaria d'allunyar-me'n, nord enllà, on diuen que la gent és neta i noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Aleshores, a la congregació, els germans dirien, desaprovant, com l'ocell que deixa el niu, així l'home que se'n va del seu indret. Mentre jo, ja ben lluny, em riuria de la llei i de l'antiga saviesa d'aquest meu àrid poble. Però no he de seguir mai el meu somni i em quedaré aquí fins la mort, car sóc també molt covard i salvatge i estimo, a més, amb un desesperat dolor, aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria. Ha passat un dia, han passat dies i anys, i sempre és el mateix dia. Han passat dies i anys, i sempre és el mateix dia. Dia de mort i de dol, dia que mai no es voldria, dia de mort i de dol, dia que mai no es voldria, per això ningú no el vol, encara que encara sia. Per això ningú no el vol, encara que encara sia. Temps de por i de patiment, temps tan llarg que hi ha qui es cansa. Temps de por i de patiment, temps tan llarg que hi ha qui es cansa. Temps batejat amb vermells, de sang, de sol, d'esperança. Temps batejat amb vermells, de sang, de sol, d'esperança. Saps que tens la veritat, perquè viure així és mentida. Saps que tens la veritat, perquè viure així és mentida. Tens forces per esperar, encara que encara sia. Tens forces per esperar, perquè és més forta la vida. Arribarà el dematí, que el plany serà d'alegria. Arribarà el dematí, que el plany serà d'alegria. Només per aquest fruit jo la vida donaria. Només per aquest fruit jo la vida donaria. M'aclamo a tu, mare de terra sola. Arrapo els teus genolls amb ungles brutes. Invoco un nom o secreta consigna, mare de pols, segrestada esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins. M'agafo a tu, el que més estimava, i canto el jorn del matí limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres. Un alfabet, sempre amb la clau al pany. El net destí, la sendera de llum. Sempre a la nit, il·luminat enter, un vell futur, una augusta contrada. Seràs el rent que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta. Seràs l'amor i la ferocitat. Seràs la clau que obri tots els panys, seràs la llum il·limitada. Seràs confí on l'aurora comença, seràs forment, escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera. L'himne fecund del retorn de la pàtria tot esquinçat de l'emblema que puja. Seràs l'ocell i seràs la bandera. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre.
ja no ens alimenten molles. Ja volem el pa sencer. Vostra raó es va desfent, la nostra és força creixent. Les molles volen el vent. Diuen, si no et donen, pren. No és de lladres diament. Quan la suor del que fem no l'eixuga el que rebem. Mullem d'or el que ens la pren. És qüestió de saber clar fins quan hem de treballar per al sou que ens fan guanyar, per al sou que ens fan guanyar. Llavors ja podrem jutjar el que vol dir explotar. Qüestions de l'explotació. No hi haurà més solució que aprofitar l'ocasió i allò que es diu amb passió. Fer valer nostra raó, perquè ja no ens alimenten molles. Ja volem el pa sencer. Vostra raó es va desfent, la nostra és força creixent. Les molles volen el vent. Les molles volen el vent. Les molles volen el vent. Amb foc pel cul i per la boca, amb rams antics de foc eixint pels dos conductes, i àduc pels ulls, el nas i les orelles, i pel forat jubilat de la uretra, així guaiteu, gàrgoles cantoneres. Sofre pixeu i menstrueu, més sofre. Flor natural en el forat nefant i vacia el cap, si ho permeten les banyes. Així passeu animals d'ala negra molt doctorats en pompa de cabrits. El cobrador del gas us acompanya. El mal que heu fet i el que heu propiciat, delacions, contactes i denúncies. Mereixereu el premi reverent, el pergamí de falsa lletra gòtica, el títol greu de fills de la gran puta, consoladors de cadernedes vídues, visitadors apostòlics dels vàters, masturbadors de colomins imberbes, representants de semen de canonja, propagadors de menstru de badesa. Amuntegats, confusió de fals i culs i pells de xella pobra, gemegareu entre el gust i l'espant. Gemegareu dintre els lents focs del bosco, tots esgarrats per pals prepotents. Traïdors de la causa del poble. Com un record d'infantesa, sempre recordaré la Teresa ballant el vals. Potser fou l'últim fet amb algú que estimés, abans que un bombardeig la tornés boja. Tots els xiquets la seguien i en un solar apartat ens instruïa al seu voltant. Mig descabellonada ens mostrava les cuixes i ens donava lliçons d'anatomia. Ell ens va dir d'on venia i que els reis de l'Orient no existien ni llops ni esperits. Ens parlava de l'amor com la cosa més bonica i preciosa, sense pecats. Ens ensenyava allà a cantar i a estimar, d'això ella era la que més en sabia. Amb una floreta al seu cap i un mocador negre al coll i
fulles llargues i un cigarret. Va ser la riota dels grans i la mestra més volguda dels infants. Ara de gran comprenc tot el que per tu sent i et llanço un homenatge als quatre vents. Com un record d'infantesa sempre recordaré a la Teresa ballant el vals. Ones que venen, mar que s'allunya, tot és ben prop, tot és lluny. Plors que s'enceten, riure que es moren. Quan creus que tens, tot s'esmuny. Verd el cel i fresc l'estiu, jove el gran i sec l'altiu. Una taula fa de llit. Desescric tot el que he escrit. Un ocell baixa l'amor, mils d'amors senten l'enyor. Un enyor se sent ferit. Desescric tot el que he escrit. Ones que venen, mar que s'allunya, tot és ben prop, tot és lluny. Plors que s'enceten, riures que es moren. Quan creus que tens, tot s'esmuny. Plou de baix i ens mulla el cap. Juga i guanya qui menys sap. El cor no vol dir el pit. Desescric tot el que he escrit. La raó és un moble vell. Manar vol qui du el martell. Amb el cap estabornit, desescric tot el que he escrit. Ones que venen, mar que s'allunya, tot és ben prop, tot és lluny. Plors que s'enceten, riure que es moren. Quan creus que tens, tot s'esmuny. 5 i 5 mai no fan 10. Una església et marca el preu, un canó apunta amb el dit. Desescric tot el que he escrit. Plora, plora, no hi ha draps. Beu i canta i trenca els plats. L'estratègia es cou de nit. Desescric tot el que he escrit. Ones que venen, mar que s'allunya, tot és ben prop, tot és lluny. Plors que s'enceten, riures que es moren. Quan creus que tens, tot s'esmuny. Què més puc cantar-vos ja? Si la festa no té pa, el meu cap és un neguit. Desescric tot el que he escrit. La tristesa guanya el cant, l'esperança és un infant, llibertat, nom impartit. Desescric tot el que he escrit. Bona tarda i bon vespre i bon reenvespre, Berga, Berguedà i per tant països catalans a totes i a tots, i moltíssimes gràcies per ser i per ser-hi a tots els ateneus i casals. Fa tant de dies, tant de jorns, tantes setmanes i tants anys. Segurament va ser una consellera d'Interior del passat, d'un tripartit també passat, que va ser precisament en aquest municipi, a Berga, on va dir que no era normal que en un municipi amb 16.000 habitants hi hagués 5 ateneus i 5 casals. Ho va dir fa molt de temps, ho va dir quan perdíem un company, que era l'Isanta, assassinat per la ignorància i assassinat per la violència irracional. Però aquesta és la importància dels ateneus i els casals dels països catalans, que han sigut l'autèntica sal de la terra, l'autèntic bastió de resistència política, social i cultural i també socioeconòmica arreu dels països catalans. Espais alliberats, espais en llibertat i espais lliures que han operat com a autèntiques escoles de democràcia on hem après a fer-ho tot mancomunadament, en comú, col·lectivament, a reconèixer els uns als altres i ens reconèixer sobretot en la cruïlla que el present sempre és entre el passat i el futur. No som res més que aquells que ens han precedit en la lluita i seguim activats, insubordinats i compromesos en la llibertat política del nostre poble i en la justícia social per la seva gent. Hem crescut a foc lent en unes condicions difícils. Avui també cal felicitar aquests 15 anys del Casal Panxo, que segurament són un mirall també on entendre el que hem fet i on entendre el que volem fer. Desenes, si no centenars o milers de joves que sense conèixer fa 10, 15 o 20 anys feien exactament el mateix, feien assemblea, feien autogestió, feien autonomia,
per recuperar el més vell dels somnis d'aquells avis i àvies nostres tal com som, els nets de la Teresa de l'Ovidi i les netes d'en Massana. És veritat que corrien altres temps, que la crisi ja ens colpejava, que aleshores aquells joves i aquelles joves ja denunciaven el que avui sabem que és la brutal crisi d'un capitalisme salvatge que també colpeja el nostre país, el nostre poble i la nostra societat. És mentida que siguem un país normal, no ho som, sabeu que no tenim llibertat política, que sense estat i contra l'estat sempre ha sigut la societat la que ha resistit al llarg del temps, que avui estem a les portes d'una oportunitat històrica per avançar cap a la plena independència, però que realment l'única estructura d'estat que tenim és la gent i qui ens ha situat on estem ha sigut la força anònima i col·lectiva de la gent des de fa 8 anys amb les majors mobilitzacions per la independència, també posant 555 consultes per la independència prèvies al major acte de desobediència civil que va ser el passat 9 de novembre o aturant cadascuna de les injustícies que defineixen la nostra societat. No podem ser un país normal quan tenim un 25% d'atur, quan la pobresa i els riscos d'exclusió social ja afecta el 31% de la nostra societat, pràcticament 1,5 milions de persones, quan batem rècords en desnonaments i en execucions hipotecàries, quan creixen com mai l'impacte de la crisi en salut mental, més de 80.000 casos l'any passat, i quan la pobresa arreu dels països catalans s'enfila cap als 3 milions de persones. I òbviament no som un país normal entre casos Gürtels, Palmarena, Palaus, Pretòries o Contes Andorra, Suïssa o Liechtenstein. En aquesta lluita per les sobiranies, per les autodeterminacions, per les llibertats que són múltiples, és veritat que la sal de la terra, allò que neix a baix, la llavor que ha fet créixer l'arbre de la llibertat i la justícia són els casals i els ateneus dels països catalans, que tampoc hem descobert res. Estem en una lluita com a mínim per una triple sobirania. La sobirania política davant un estat demofòbic que odia la democràcia, que ens nega com a poble, que ens nega la capacitat d'autodeterminar-nos, la sobirania econòmica davant uns mercats globals voraços i carronyaires que ens volen condemnar a la pobresa, a la desigualtat, a la misèria, i també la sobirania popular davant unes èlits cleptòmanes que també es pensen que el país és seu i que massa sovint confonen el govern amb un consell d'administració. Enmig de tot això van néixer els casals i els ateneus, que tampoc és res de nou. Només som fidels a la nostra història d'insubmissions, de resistències i de desobediències. I el que feien aquells joves anònims, el Ripollès, el Berguedà, el Delta de l'Ebre, a València l'any passat, quan fèiem la trobada, l'any que ve a fer la nit, Cervera Puigcerdanès, és el que feien els nostres avis i les nostres àvies. A mà i sense demanar permís, a baix i a l'esquerra, fent allò que aquest poble, que el moviment obrer d'aquest país va fer entre el 1875 i el 1939, la major experiència d'autonomia social, de construir espais de llibertat, fossin ateneus, fossin corals, fossin cooperatives, espais de, per i des de la llibertat. També és veritat que els casals i ateneus són una altra forma de municipalisme, aquest altre municipalisme alternatiu, transformador, radical, d'anar a l'arrel dels problemes i dels conflictes per construir comunitats amb justícia i en llibertat, però a diferència dels que marquen el cicle electoral, els ateneus i els casals i els companys i companyes que els feu possible cada dia amb la vostra militància, feu municipalisme social cada dia i us impliqueu cada dia també amb la PA per aturar els desnonaments, amb els espais feministes per posar fi a l'horror de la violència sexista i masclista, per alliberar els nostres barris de qualsevol ombra de racisme, de feixisme o de xenofòbia, o per portar noves formes també de relacions econòmiques amb aquest cooperativisme que també defineix la història del nostre país, fet sempre entre tots, a tornallom i mancomunadament. Som el que som i el que no som encara, però sou el procés real, sou el projecte cap a la plena llibertat, cap a la plena independència, i sou la voluntat popular autoconstituïda, autogestionada i autoorganitzada. Sou veritablement els zapatistes del sud d'Europa. Si avui mirem el castigat sud d'Europa, el millor que té, la millor notícia ha sigut l'articulació solidària de la gent, el reconèixer-nos els uns amb els altres com veïns, com companys, com amigues també, i per tant sou el bastió de la resistència i de la llibertat que ha de venir. Sempre han dit que ens salvava la memòria, que ens aixoplugava la cultura i que ens emparava la consciència global, la consciència de país i la consciència que ho empara tot, que és la consciència de classe. En un món cada cop més injust i més desigual,
en un món on cada dia moren 80.000 persones de fam, on 80 persones tenen la mateixa riquesa que la meitat de la humanitat, on l'horror de la guerra i de la violència estructural ens colpeja cada dia. Els ateneus i els casals dels països catalans i la seva tasca d'enxarxament, de construir des de baix, són la millor alternativa que té aquest país. I ho és des de fa molt de temps. Podríem acabar citant una O, citant una M, citant una V baixa i citant una G. Una O d'Ovidi, quan recitava Estellers, perquè sou la clau que obrirà tots els panys. Una M de Maria Mercè Marçal, perquè sou les 3 voltes rebels, les que aguanteu cada dia arran del territori. Una V baixa de Xavier Vinader, aquell que deia que hem d'aprendre sempre, que ens hem de blindar contra tot desànim, que hem de fer-ho cada dia millor i cada dia voler anar més juny. I, òbviament, un 11 d'abril és imprescindible parlar d'allà on vam renéixer fa 22 anys i que és Sant Guillem Agulló. Tots sou també Guillem Agulló, la xarxa de casals i ateneus dels països catalans són la llavor que va deixar Guillem Agulló, Ovidi, Maria Marcel, l'estimat Xavier Vinader, l'inoblidable Guillem Agulló i, per tant, sempre insumisos, sempre insubordinats democràticament, sempre insurrectes i sempre antifeixistes. Mai més enlloc contra ningú. Visca vosaltres, que sou els imprescindibles. Gràcies.